i Carla, amb sa Carla, ells dos. Jo volia dir-vos que sempre que aneu a la Mare de Déu i la veu una flor, que sempre feu dues coses. O li dono gràcies per una cosa, gràcies, Mare de Déu, a la Mare de Déu vol dir que demostra que naixi una cosa bonica que ara ella per a que us benefici a vosaltres. D'acord, oi? Ho hem fet així? Molt bé. Tots els que heu donat una flor, que diu que després de que Mare de Déu ajuda'ns a ser millors cristians. I ara donem la reflexió a tots els que heu estat aquí i us heu acompanyat en la processó de la Mare de Déu del Carme. Que ella ajudi a tota la part que com deia en la homilia, que a tots vosaltres us doni força fe en el seu fill Jesucrist. Que us beneixi el Totpoderós, Pare, Fill i Espírit Sant. Visca la Mare de Déu. Això ho diem molt allà a València. No sé si diu molt, però el visca la Mare de Déu per nosaltres és una cosa molt bonica. Quasi sempre ho fem a la Mare dels Desemparats, però aquí no diguem res a la Mare del Carme la importància que té. A que sí? Visca la Mare de Déu.